Hola, em dic Rosa i tinc una tenda de complements personalitzats. Això és un negoci que té vora 50 anys. El duien les meues ties, era una xicoteta merceria. Després jo, per necessitat, vaig agarrar el negoci quan les meues ties es van jubilar. Vaig començar també en un poc de merceria, però a poc ja vaig acabar ja en el complement i me vaig especialitzar un poc en complement del cap, on el personalitzem totalment al gust de la clienta. I la veritat és que m'encanta estar ací i també me dona un algo per alçar-me tots els dies i vindre a treballar i estar en contacte amb la gent. M'agrada molt que la gent estigui segura de lo que s'endú. A vegades preferisc deixar-los diverses coses perquè se ho vegin en sa casa, en l'espill, i sé que mos diu les veritats tots els matins, i després ja decideixen i ja venen i acabem de fer la venda. La inspiració per a crear. Sobretot el que necessites és conèixer a la persona, veure el vestit que du, l'evento al que té que anar i parlar un pelín en ella per veure lo vistós o no vistós que potser necessita dur de complement. Nosaltres estem en el centre de Vila-real. No deixem de ser una tenda de barri en el que tots ens coneixem, la gent passa per la porta, saluda. Estic molt agraïda al meu entorn del meu barri perquè la veritat és que tots són de casa i el boca a boca jo crec que avui en dia està fent molt d'efecte. A més, també estem en les redes socials i dona molt de valor i fa que ens coneguen en els pobles de la contorna, inclús un poc més lluny. Com Xicotet Comerç de Vila-real formem part de l'UCOVI, una associació de Vila-real que està enquadrat dins de Confecomerç i crec que tot això ens anirà bé a tots perquè així, si necessitem alguna cosa, ens podem unir tots i tenim una plataforma on podem demanar les nostres propostes. La veritat és que ens necessitem tots uns als altres. Nosaltres necessitem al públic i el públic crec que ens necessita a nosaltres. Costa molt de tindre una clientela, però s'aconsegueix. A poc anem aconseguint-ho i no tenim que perdre l'esperança de que la gent estigui amb nosaltres. No deixes que s'apaguen els carrers de la teua ciutat. Compra en el comerç local.